música, empatitza amb l'anàlisi visual d'aquest vi rosat, un registre agut i brillant. I l'harmonia en mode frigi, amb tons de música del sud, defineix un color sirena intens i una llàgrima dolorosa. Després hi ha un canvi rítmic, seguint amb l'harmonia de la música del sud. Aquest ritme més accelerat